que és difícil contenir després les emocions, les coses, tantes persones. Alguns venen de lluny aquí a ajudar, Sí, la veritat és que sí. La veritat és que és molt emocionant i per mi tota aquesta mostra d'amistat i aquest caliu que em dona la gent, la veritat és que estic molt feliç. Molt bé. Parlem una mica de la campanya, perquè hem sentit ara el que deia el president Laporta, però vam sentir ahir el que deien els candidats, el que diuen avui els diaris. Estem una mica preocupats. Vostè advertia l'altre dia que estàvem una mica al límit. No té por que això s'embruti massa? Sí, el cert és que sí, jo deia l'altre dia que hem de mirar de no embrutar aquesta campanya i que l'espectacle l'hem de deixar en els jugadors, en el terreny de joc, que no pot ser que nosaltres no anem donant a cap tipus d'espectacle. I el que crec és que tenim que vigilar és que no passem la campanya electoral amb judicis, que tinguem que anar a un judici aquí, una demanda allà, i que després, tot això, encara després, quan algú sigui president del Barça, doncs estigui a continuar estant en judicis i veure què passa. Jo crec que tot això mereix una explicació per part de les persones que estan implicades en tots aquests temes. Crec que el soci del Barça es mereix una explicació. Recordo la campanya aquí del Real Madrid, les eleccions, que ja era president un important més d'un any i encara estaven en judici i tot allò, per correu i tal. Això fa molt mal, Això fa molt mal a la veritat. Et dic una cosa, vostè és empresari. De què sé tu? Tenim un grup d'empreses de consultoria, sobretot de consultoria de qualitat i d'organització empresarial per a petites i mitjanes empreses. I té alguna relació, alguna de les empreses, amb el món de l'esport? No. I crec que, a més a més, que és incompatible amb el ser president del Barça que tinguis alguna empresa que estigui relacionada amb el món de l'esport, encara que sàpigues dir que no, en algun moment donat. Però és com és i aquesta és la història. Volia aclarir això. I després una altra cosa, feia referència ara al president Laporta de les persones que van marxar i que vostè no va marxar. Podríem concretar per què creu que van marxar els que ho han fet? I això del Futbol Club Barcelona has d'aguantar molt la pressió. Si ets membre de la junta directiva, has de saber estar en tot moment. Has de creure molt en el model que estàs desenvolupant. Jo crec que en dos moments donats d'aquests últims 7 anys, però això ho ha explicat molt bé el president Laporta fa uns minuts, però en dos moments d'aquesta etapa, d'aquests últims 7 anys, van haver-hi diferents persones que van deixar de creure en el model que nosaltres estàvem desenvolupant, que no creien que era el bo perquè el Futbol Club Barcelona es formés el club de referència a nivell mundial, que es fos el club amb més èxits de la història durant aquest període de temps. Això ho va fer en un primer moment el Sandro Rossell.